Porto pantalons, ho prometo. Prometo. Jo porto mitjons, també ho prometo. Hola, Clàudia. Hola, Júlia. I benvinguts a un nou episodi de el nostre podcast, la segona temporada. La segona m'han dit molt que faig això, que se m'havia la mà. Però de vegada amb molts que m'ho diuen. Ja, m'agrada molt, compte, que ho fas. Que et conec. Tots tenim tics nerviosos, jo en tinc uns quants. Tinc, perdona, per la... Jo crec que em poden diagnosticar síndrome de Tourette. Pues qui li diu que síndrome de Tourette no és un tic nerviós? Són tics, tota una barreja de tics nerviosos, no? Ja, però és que tu no el pots, en plan, sé que no el pots controlar, però aquí és en plan... Són molt més locos. Bueno, és que ella és... no, té tot lo del món. Tu li dius una cosa, un dia em va dir que tenia orella de coliflor. Coliflor. Bueno, m'ha quedat una mica tissa i calma, perquè tenia unes paquetes a l'orella. No saps si tingués, veu que és una marca que tinc. Sí, no? I va decidir que... No, tinc orella de coliflor. No sabia lo que era, evidentment, no me busca i va dir... No, t'has pegat, no, perquè no no tenia coliflor. Bueno, pues avui, parlant d'aquestes petites malalties o trastorns, com seria el síndrome de Tourette, parlarem una mica de l'ansietat i l'estrès. Perquè ara comença Nadal, la millor època de l'any per a... Bueno, comença Nadal, a veure, estic adelantada. Comença Nadal, som novembre, quan hagi sortit això. Vale. Bueno, en mes i mig... Les llums segur que estan posades. Les llums, sí, a Tarragona hi ha llums, però les no estan enceses. I, pues, la millor època de l'any per a tots, la pitjor per als estudiants, no? Perquè, literalment, des de que comencem a la universitat, jo tampoc em porto tan malament, com la gent ho fa, però que molta gent, en plan, sí que és veritat que ho diuen, la meva psicòloga m'ho deia, que és una època on hi ha molta ansietat, sobretot també per menjars familiars, que no tothom se porta amb les famílies, entre això i els exàmens finals del primer quadre i tot aquest rotllo, pues, parlem una mica d'aquest tema. Vale. I cadascuna té unes experiències, potser, o situacions que la posen nerviosa i ansiosa, crec que són bastant diferents en aquest aspecte. No ho sé. Opino. Sí. Sí. Per què? Tu parles molt en públic, a la classe, per Clar. exemple, periodista. Jo me donen molta ansietat, tinc molta ansietat social en aquest aspecte. Me poso cada vegada menys, saps? Ja. També s'ha de dir. Jo porto aquest any que m'estic portant bastant en aquest aspecte. Perquè jo dono bastanta menys importància a l'opinió dels altres com es feia, que això també és un tema molt... que causa molta ansietat, sobretot en els adolescents. Però és que ja no estem adolescents, ja No som teens. per algun motiu. Però per exemple, això també és una cosa... O sigui, però me confio posant molt nerviosa a la gent. Ja. A mi això no. Mai. No. No. Realment no. Estem mirant... Bueno, en veritat, però... No, estava pensant si en algun moment em poso nerviosa. Me poso nerviosa, sí. Però això són nervis, no són ansietat. Quan no estàs sota el meu control parlar en públic, vull dir, que em diguin, no, tu ara surts i parles i no tinc res preparat o no... Això sí, però això crec que és completament obvi. Sí. Això no me crea ansietat, crec que és nervis, però perquè no sé què estic fent. Evidentment. Jo és que per parlar en públic, per molt que ho tingui preparat a una exposició, l'any passat me moria. Ja tinc una demà. I parla superbé. Segur que sí. Però perquè, per exemple, aquesta és el que dius també, me l'he preparat moltíssim. Nosaltres som persones que necessitem també com tenir bastantes coses sota control Sí. per no, pues, agobiar-nos i ficar-nos Però mica. sí. Sí, això ja... No tenim que parlar algun dia. Però, bueno, això, porto tot el discurs per la presentació, però a mi és el que dius, me posen davant d'una persona o me diuen alguna cosa, és que me cago. A mi això no. No m'agrada socialitzar, però perquè no m'agrada socialitzar a mi com a persona. Això és molt diferent. Exacte. No me crea ansietat parlar amb gent. No m'agrada, directament. Veritat. A millor. Però me crea ansietat als llocs on hi ha molta gent en un mateix lloc. Vale. Això sí. Com ho combato? No anant-hi. Al final, o sigui, a veure, aquí també estem parlant també de situacions i solucions. La cosa que ha de donar una. És que és veritat, vull dir, no sé què de cop dir que, buah, és que jo que sé, Sant Jordi hi ha molta gent, però m'agrada molt Sant Jordi. Doncs bueno, intento jo anar amb poca gent, per no ser més. Clar.
Quan amb algun al qual si li dic tu, no puc, clar, he de marxar. Quan tingui no pregunti més. Bueno, a mi això no me provoca cap tipus d'ansietat. A veure, si m'ho comences a plantejar, No, bueno, ja, per això... saps? Però, per exemple, per Sant Jordi, també és com... Jo en comptes d'això, com faig la balança, saps? I Sant Jordi és que és el que dius, m'encanta. En haver preparat de llibres i tot això, són situacions que me puc posar. Però és que la millor solució per evitar una situació d'estrès és evitar la situació. I la pots evitar, evidentment, tampoc exposició no se poden evitar, és el que hi ha, és la feina. Però, no sé, per exemple, no sortim gairebé de festa. Per què? Perquè és una ansietat constant. O sigui, que en veritat ens ho passem bé. Ens ho passem bé, però si t'hi fixes sempre anem en el lloc on hi ha On hi ha menys menys gent. Vull dir, en el... I ens evitem moure. Perquè no és el típic de, no sé què, anem a donar una volta. No. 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 Ho odio. Si hi ha 3 bars, la majoria de gent dirà, buah, vaig al bar on hi hagi més gent perquè més ambient. Jo on hi hagi menys gent, millor. Literal, això sí que... Vull dir, si puc anar en el bar en el qual hi hagi 5 persones, ho prefereixo. Sí. I donar voltes sense que les putivueltes... No. No, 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 no. Segur Segur que hi ha gent que li encanten. Hi ha molta gent que li encanten. I em sembla fantàstic. Sí. No, ho passo fatal. A més te'm nota, perquè de cop deixo de parlar. Sí. Soc una meva. Sí, literalment, és la veus quan està nerviosa, se li nota molt el Juli. Quan té ansietat, se li nota moltíssim. Sí. Pues en altres situacions, com per exemple, ara, que és molt típic, que hi ha molta gent que el carnet de conduir, o conduir. Cada vegada conec amb més gent que li provoca ansietat conduir o treure el carnet, evidentment. Però conduir... Pues a mi treure'm el carnet no em provoca cap tipus d'ansietat. Uau. Conduir? Perquè la gent no sap posar els intermitents. No, ni conduir tampoc. La gent no sap agafar rotondes. La gent no sap posar els cornets... Aquí a Tarragona et despistes i ja l'has atropellat 5 vegades. És veritat. Condueixen molt malament, que ara està molt mal fet i les rotondes no són tenen cap criminals. sentit. La Imperial? La Imperial, la gent que és de Tarragona ho sap, la Imperial. Jo crec que la persona que ha fet l'Imperial no sap com s'agafa l'Imperial. Jo vaig descobrir la tercera vegada. De fet, Jo la primera, la descobrir. segona, la tercera, o sigui, la primera, la segona, la tercera, va sortir de la tercera i vaig dir, hòstia, ja està, ja ho he pillat. Hi ha gent d'aquí a Tarragona que fa volta per evitar passar aquella rotonda. No, evidentment. És horrible, és horrible. Hi ha molta gent que té molta ansietat i, en plan, atac d'ansietat al volant i conec cada vegada més gent que, en plan... És que és diferent un atac d'ansietat o un atac de pànic, eh? Ha sigut mai un atac de pànic? Criminal, criminal. Crec que no. Atacs de pànic? Uau, és que, claro, sí, és diferenciar, però és que hi ha vegades hi ha molt poca diferència. Depèn de com sigui l'atac d'ansietat. Ja. Llavors... Els atacs de pànic, jo vaig tenir una... Estava en un lloc i les cabines, les peixeres de ràdio són molt petites. Ens estaven explicant no sé què nassos i hi havia molta gent. I l'atac de pànic et sents tonta, perquè ets conscient de que a l'ansietat jo no em sento tonta, perquè hi ha com una... no sé com dir-ho, però a l'atac de pànic tu ets, almenys els meus, n'he tingut un, el pitjor que he la vida, tu ets més conscient de que t'estàs posant en una situació, en un atac, per res. I vols sortir-ne, és com que el teu cos vol sortir d'allà, però no pot, no pot. I vaig marxar de la peixera, me'n vaig anar en els banys de la universitat, vaig caure al terra. No podia aixecar, no podia fer res. I era com, et sents inútil, et sents molt inútil, perquè és com que el teu cos està en l'atac de pànic, però la teva ment sí, però està més desconnectada. Les pitjors experiències que he patit mai. Sentia que em desmaiava. Vaig haver d'enviar el missatge quan vaig poder a una meva amiga en plan, estic a tal lloc, vine. Vine perquè sento que em desmaio. És que tant els atacs d'ansietat com els atacs de pànic et deixen literalment agotat físicament. Perquè estàs tot el rato amb tensió constant perquè... O sigui, els atacs de pànic no solen ser normalment així, o sigui, poden ser així, evidentment, perquè tu és, però són literalment molt diversos. Molt. Des de que te vols morir o de que te moriràs. Els atacs d'ansietat que em moria, que em desmaiava, que em quedava allà. Els atacs d'ansietat no són tant com que te vols morir, saps? O que sense que te moriràs. Més com... Però els atacs de pànic sí que literalment sents que... Et falta l'aire amb els atacs d'ansietat.
Sí. Bueno, jo no estudiat psicologia ni sé res, la Clàudia potser em diu que el que dic és absurd, però sempre m'han dit que quan tens una edat d'ansietat, una molt bona cosa és com intentar controlar la respiració, rotllo posant les mans en el... no? Sí. És Bueno, una solució. la veritat és que sí. Jo sempre ho intento fer quan veig amb algú amb un atac d'ansietat. Perquè al final et concentres amb t'has de concentrar amb la respiració o amb alguna altra cosa. L'altra cosa que a mi em van ensenyar és, quan una persona té un atac d'ansietat, preguntar-li rotllo, tres coses que veus, tres coses que sents, tres coses que olores. Fer-lo molt present de lo que està passant fora del seu cop. Vale. O sigui, perquè llavors t'estàs... És evadir l'atenció de lo que està pensant aquesta persona i centrar-la en una altra cosa, i si pots estímuls externs molt millor. Perquè és com que, vale, estic aquí, soc aquí, no sé què, tal, saps? I la respiració bàsicament és perquè és el primer que s'altera. Estudia psicologia, però si hi ha algun nou de cop, estudia psicologia, vull dir... Tercer any, ja? Tercer any, vull dir, no està dient que no intenta cap psicologia. Sí, no m'estic aquí... No s'està inventant. Sí, que me sale pasar solo fer mola, però per què inventant moltes coses. Sí, la verdad es que sí. I si estàs sol, perquè clar, quan tens una persona al costat, de cop t'estic fent una entrevista. Si tens una persona al costat, és més fàcil, no?, que tinguis una persona que et controla, però si estàs sol, què has de fer, se suposa? Literalment, sí, claro, això perquè quan t'ho diuen. Si la primera vegada que tens un atac d'ansietat, No saps que què estàs sol, t'està no passant. saps el que està passant, i literalment fins que no acabi pot durar minuts, pot durar hores, els atacs d'ansietat. Intentar calmar-te. O sigui, tu mateix t'estàs sentint com t'està anant en el cor i estàs dient, o com t'estàs reprenent, estàs dient, no és normal. Per tant, intenta com a relaxar-te. I també, pues això, mirar com, en plan, en l'exterior. Centrar-te en els estímuls exteriors del teu cervell. Perquè és que quan estàs sol és bastant... O sigui, és bastant més complicat, però és que en veritat és el mateix. Que quan estàs... L'únic que la teva ment te pot preguntar el mateix que te pregunta l'altra persona. Vale. Si pot ser així, millor. De vegades, a mi me passa de que vaig veure de fet un TikTok que era és una sensació estranya saber que tot està bé però que el teu cor et batega molt ràpid. I a vegades no saps per què tens un atac d'ansietat. Vull dir, clarament has d'intentar buscar què és el que t'està provocant ansietat a la teva vida. Després de l'atac. No te comencis a buscar no, aquí. perquè l'atac no era més. Però és cert, a vegades et dona un atac d'ansietat i dius per què m'ha donat l'ansietat? Si ara tot està bé. Bueno, doncs perquè potser hi ha alguna que no està del tot bé. Exacte. I és buscar-ho, i és anar al psicòleg. Ho dic jo que no he anat en ma vida. Però sí. Anar al psicòleg sí, estaria bé. També crec que d'ara potser restaurar la casa al cim, un dia. És la gànguina. És que un dia farem una llista de coses que ha matat en aquest pis. Ara se m'ha anat el fil completament. A lo millor me diràs que no sé què. Que crec que també l'ansietat i l'estrès s'han comercialitzat molt. En el sentit de que sí que és cert que si jo dic que tinc ansietat, potser et dona més peu a tu dir que tens ansietat i la tenim les dues, ningú està fingint, però també crec que ara tothom té ansietat, i tothom té estrès, i tothom té tot. Que segur que... Vull dir, considero que és bastant fàcil tenir estrès i ansietat, o ansietat en el món que vivim actualment, perquè les xarxes també afecten molt. L'entorn ajuda a abatir aquestes coses, però el problema és que jo crec que se confonen molt l'estrès i l'ansietat. Ens pots dir trets distintius? A veure, això no ho he estudiat, però sí que he estudiat sempre l'estrès. L'ansietat. L'estrès pot arribar a ser algo patològic. Sí, l'estrès patològic pot arribar a passar. Però el problema és que l'estrès, des del meu punt de vista i des de les reaccions que crec que abarquen, perquè no hi ha un atac d'estrès. Hi ha un atac d'ansietat. Per tant, això que ens pot donar la pista de que l'estrès no és tan greu, entenent-me per greu, com l'ansietat. L'estrès és adaptatiu. O sigui, literalment és com la por. La por és adaptativa, és una emoció adaptativa que tu, pues, per sobreviure. L'estrès és el mateix. Si no tinguéssim estrès, estaríem fluint molt massa. Claro, llavors és com, vale, has de tenir una mica d'estrès per estudiar, per aixecar-te per fer les coses, per no sé què, perquè l'estrès no té res més que ser com, per exemple, estic preocupat pel meu examen.
És una mica d'estrès. Vale. Llavors, això vol dir que t'esforçaràs per a sortir a l'examen. Això és adaptatiu. Tenir ansietat? Per mi no és adaptativa, l'ansietat. En el sentit de que un atac d'ansietat no és adaptatiu. No t'està passant res fora. És una reacció del teu cos a una cosa que estàs negant o inhibint i que t'està literalment menjant per dintre. I llavors et surt un atac d'ansietat o un atac de pànic, que més o menys. O sigui, són emocions diferents, però solen ser per emocions reprimides. Hi ha alguns trucs per saber què és el que t'està provocant un atac d'ansietat? Té molta xarra interna. Molta? Xarra interna. I gent que te conegui, també estaria molt bé. Perquè normalment saps el que te passa però no vols dir. O sigui, no vols com acceptar. O és com ho tens molt guardat, molt guardat, molt guardat i és en plan... Tens que si ho treus fora, això és sin inhibició. Saps que si ho treus fora serà pitjor. Saps? No. No, jo tampoc crec que ho sàpiguis, la veritat. No sona. Està molt bé tenir una persona que us coneix molt bé com per saber el que us passa abans de que li digueu, la veritat. Això estava molt bé. Sí, està molt bé. I informeu també, perquè si jo de cop, no sé, quan una persona té ansietat i de cop té una ansietat, ostres, vull dir, si de primer, vale. Però, bé, no t'estic dient que portis de bandera, hola, tinc ansietat. No. Però sí que informar algú de, ei, he tingut un atac d'ansietat, pot ser que en algun dia tingui un atac d'ansietat amb tu. No ho infravaloreu, perquè jo conec a diverses persones que han infravalorat un atac d'ansietat d'una persona amb la que ha estat amb elles i és que és el pitjor que podeu fer. I tampoc ho normalitzeu. Tampoc. No és normal. Sí, és comú. No és normal tenir ansietat. No hauria de ser normal tenir ansietat. I atac d'ansietat menys. És una cosa perillosa. No és que quan no sents que et quedes sense aire, jo a vegades penso que de tant quedaré sense aire. Mm. Vull dir, hi haurà un punt en què em desmaiaré perquè no tindré aire. Sí. A mi m'anem més els pors que he tingut, com a en plan de que necessites com a fer molta força a les teves mans. Els teus músculs necessiten tenir molta força. Comences a fer així, i te poses tenso, i te poses així. No s'ha de... Què? Jo em rasco. Ja. Tocs nerviosos també. Sí, tinc moltes marques a les mans de fer així. No tens ansietat. I a vegades no és ni atac, a vegades estic així perquè hi ha algú que no deixa i estic rascant. I en tinc per tots costats. Me faig Ja. marca. Després també els anellets. Sí, això. La típica dels anellets, el cabell, tot el rato. Bueno, claro, a ella li arriba, no? Jo si faig així, al final... Sí. Mossegar-te les ungles també és... També és ansietat. Ansietat, estrès, l'ansietat. En plan, és que això també tenen manifestacions externes. Molta gent té les ungles i molta ansietat. Sí, també. Hi ha molta gent. Ai, tens unes supermaques. Ensenya-les, tens unes supermaques. Però de la tardor, perquè estem a la tardor. Per si no ho sabeu, és una adaptació molt bonica. Però jo no m'ho les ungles, no sé tota la part de fora. Perquè les ungles he decidit que no, les ungles abans... Però jo això ho faig perquè, no sé, m'avorreixo. Pinta. Dibuixa. Fes journaling. Jo no digues journaling. Un dia podem parlar-ne de fer journaling. Sí. Manifesting, que tu teníem apuntada en la llista del... Vam fer de manifesting. Sí, I després bon episodi. Continuem sent igual. Sí, de fet sí. Però un dia, si us interessa, podem fer journaling. Jo faig molt journaling. Jo hauria de començar una altra vegada, perquè tinc una de diaris. Uau, els tinc tots guardats des que tenia 8 anys, crec, el primer. Podem portar els nostres diaris. Sí, no llegirem res. Bueno, sí, jo puc llegir els 8 anys, a partir d'ahir ja. Però... La majoria de coses era molt paga. Criatura. I jo també. Escrivia converses de WhatsApp. En sèrio? En plan així tal qual, amb les bufarades. Sí. Això ho parlarem. Pues un dia podem explicar el journaling perquè ajuda molt fer journaling. Sí. T'ajuda a entendre. I quan t'entens, saps el per què estàs actuant com actues. Sí, la veritat que sí. No, lo d'escriure és una teràpia que te recomanes sempre. Sempre. Però ja en parlarem perquè tinc moltes opinions sobre el journaling. M'agrada, està bé.
Vols dir alguna cosa més de l'ansietat i l'estrès? Creus que ens hem deixat alguna cosa? Hem dit solucions. Habitades. Evitar totes i cada una de les situacions en què es No, a veure, provoquin fins aquí, ansietat. fins a un punt, perquè també no sortir de casa no és una solució. Exacte, això també és un trastorn. Poc a poc, no? Jo sempre dic poc a poc, però Sí. és bastant lema de vida meu, poc a poc. Vull dir, tot el seu temps. Ara mateix està creant ansietat d'aquesta situació, bueno, doncs durant un temps, vale, evita-la, però que en algun moment hauràs d'enfrontar-la, si no és que sempre et causa ansietat. Sí. Els exàmens, els estudis, és completament lògic. Jo, a batxillerat, no tenia cap tipus d'ansietat. Però cap, Jo vaig al contrari de la gent. En canvi, quan vaig començar carrera, Que locura. vaig al contrari de tothom. Literal, eh? Sí, sí. Tothom diu que batxillerat, superestrès, no sé Batxillerat és què. la pitjor època de la meva vida. Tothom ho diu. Per mi batxillerat va ser fil de cojones. Que vaig entrar a la carrera i havia de ser la millor en tot. Que locura. No Autoexigències. us defineixen les notes. Porfa. No us defineixen les notes. Jo entenc... O sigui, amb l'única persona que t'has de comparar és amb tu mateix. Totalment. Has de ser I amb millor els teus que tu. objectius. Ja està. I amb els teus objectius. Has de ser millor que tu. No has de ser millor que el del costat, que l'altre. Has de ser millor que tu. Però això amb tot, amb les notes, amb el gimnàs, Amb perquè tot. hi ha moltes vegades que també es juguem amb els altres, no, teniu cada un, sou coses totalment diferents. I això també és, o sea, és que avui en dia tot és una competició. Tot. I les competicions l'únic que fan és provocar estrès i ansietat. L'únic. Sí, perquè també veus una persona a les xarxes socials que està viatjant constantment, que té no sé quants, i dius, uai, jo no. Bueno, és que molt poques persones poden permetre les vides que veiem a les xarxes socials. Sí. I, bueno, ara ha sortit la targeta del SAR, no sé si ho has sentit. Sí. Vull dir, veiem coses que no acabem d'entendre com funcionen per dintre. I el que a nosaltres ens sembla que és superguai, doncs potser no ho és tant. I han sortit moltes influencers dient que han d'anar al psicòleg per lo que els hi... Per És les que vides després que porten. tot això també porta pressió, porta compromisos amb certes marques, porta contractes, que també ha sortit un tema bastant els contractes i tot el rotllo, llavors, pues, clar. Altres solucions. És de que, literalment, conèixer de tu mateix És tu mateix. és molt important. Les contem? Sí, conèixer de tu mateix. Solucions... Evitar... Sí, si no t'aporta res, en el sentit de, a mi sortir de festa no és el meu hobby principal. Vale. Per tant, jo no sento que m'aperti res no sortint de festa. En canvi, anant al gimnàs m'ho passo molt bé. Si m'acreix ansietat anar al gimnàs, després sí que tindrem un problema, perquè estic no anant a un lloc que realment m'agrada anar-hi, per l'ansietat. Exacte. Per tant, evitar aquelles coses que realment no passa res si no hi anem. Exacte. Perquè no, anant-hi tampoc us sentiu tan bé. Solucionar els problemes quan els pots solucionar i de la millor manera que pugueu. Perquè després això també provoca molta ansietat el fet de no poder solucionar un problema en aquell moment, cada problema té el seu temps, ningú problema és bon o millor, sí, evidentment, no? Però s'ha de solucionar els problemes amb la calma. Ni ara, ni tampoc procrastinar-los. És més important. Si saps que tens un problema i pretens solucionar, ja tens un problema menys. Sí. I si tens un problema... O sigui, tenim un problema, vale, si pots fer alguna cosa, no, ja no tens cap problema. També és veritat. No s'hi pot fer res, no tens cap problema. Què més hem dit? Per això ho mateixos, evitar. Però si els problemes quan els de solucionar, i a poc i amb bona lletra. Doncs ja està. Em sembla... I bona lletra. poc i bona lletra, m'agrada aquest esto. El títol del podcast. Vinga! Ho tenim. Si voleu que parlem d'algun altre tema de salut mental, doncs se pot posar. Perquè les dues coneixem bastant mental, la veritat. És algo del consell informat, perquè és molt important, la salut mental. Informar-se. Informar-se sobre tot aquest tema. Sí. I ja està. Un petonet. Que vagi bé. Ens veiem la setmana que ve. Te iba a escribir un mensaje de cobarde.